De fet, més enllà de totes aquestes eines que ara parlàvem, també cal anar desenvolupant estructures estratègiques de país. És a dir, cal anar desenvolupant i enfortint estructures que donguin suport a la llengua i a la cultura, que donguin suport als mitjans de comunicació i a la producció cultural, que donguin suport a l'economia. És a dir, tot això són estructures estratègiques de país. Un exemple és el paper que pot fer la Intersindical com a sindicat nacional i de classe. Jo també que tenia en ment el Congrés de Cultura Catalana, evidentment les reedicions, però pot ser un Congrés Nacional del Poble Català. De Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, hem de ser molt conscients que cada territori té els seus moments, els seus escenaris i el seu desenvolupament, i per tant no podem pretendre ni des de Catalunya ni des de qualsevol altre territori anar marcant les línies, però sí que podem obrir camí perquè la resta de territoris vagin veient possibles camins a seguir, no?